Bon dia. Bé, avui na Lisa no podrà venir i he vengut jo, que estic de guàrdia, a fer-vos la classe. D'acord. Primer de tot, m'agradaria que si teniu qualque pregunta me la féssiu i jo miraria de respondre. D'acord. Jo tinc una pregunta, Toni. Què és el feminisme? Mira, Albert, estic content que me facis aquesta pregunta, perquè jo ja no sé si és una moda, si són ganes d'emboiar, però honestament jo crec que el feminisme és el masclisme disfressat de dona. Jo ho veig així. I estic cansat de perdre classes per mort d'això, que si 25ena, que si 8ema, i no tenim temps per fer la nostra, m'entens? Jo ho veig així. Puc dir una cosa? Sí, vinga, què vols dir ara? Que jo no estic d'acord amb el que has dit. Jo estic d'acord amb Núria. És un tema prou important. Jo també estic amb ells. El feminisme té una història molt llarga darrere. Amb tot el respecte, però el feminisme lluita per la igualtat. Mireu, jo no sé si és que voleu perdre temps o voleu perdre la classe, però jo no estic disposat a entrar en aquest tema. A mi m'han educat amb uns valors i jo crec que ha funcionat prou bé. No sé ara tant de canvis a què ve. Jo trobo que ara tots aquests que heu volgut distorsionar heu de sortir de la classe i jo podré seguir en la meva feina, d'acord? Au, idò, ja podeu anar a sortir. Si no podrem fer classe. Ja està bé de tanta com és. Au, vinga. Anem a fer classe, no? Ostres, és superbon. La primera onada del feminisme. La primera onada del feminisme va ser un moviment polític i social. Va sorgir després de la Revolució Francesa entre el segle XIX i XX i va inspirar idees d'igualtat i drets humans. A la primera onada del feminisme es preocupaven perquè les dones poguessin votar, estudiar, fer feina, tenir drets legals i fer-se escoltar a través de manifestacions i de textos. Algunes persones importants d'aquesta onada van ser na Lucretia Mott, na Lucy Stone i na Flora Tristan. La segona onada se va continuar lluitant per mateixos drets que la primera. El sufragi femení, l'educació de la nina i la feina de la dona. A més, a la segona onada també va lluitar per els drets laborals i econòmics, ja que implicava que les dones tinguessin feines en condicions i una bona equitat salarial. A més, també van lluitar per la igualtat de drets, que implicava que les dones havien de gaudir dels mateixos drets que els homes, i per últim, la representació política, ja que la veu de la dona era molt important en aquella època. Clara Campoamor va néixer el 12 de febrer de 1888. Va ser una advocada i política espanyola que va lluitar amb els drets de les dones. També va lluitar pel sufragi femení, que és el vot del femení a les eleccions. En el 1950, la tercera onada va començar per incloure veus oblidades i va acabar quan aquestes idees van integrar en un feminisme més digital, massiu i global. Malala Yousafzai és una activista pakistanesa pels drets de l'educació de les nenes que va sobreviure a un atemptat talibà en el 2012 i va guanyar el Premi Nobel de la Pau el 2014, amb 17 anys. Ara estem a la quarta onada. La facilitat d'ús de les xarxes socials han animat a les dones per fer-les servir de forma més discreta per denunciar-nos. La gent important de la quarta onada del feminisme és na Maria Rodríguez Magda, que va néixer a València i va ser escritora i filòsofa. Després, na Tarana Burr, que va ser la creadora del moviment feminista MeToo. A la quarta onada es va popularitzar el MeToo. Aquest hashtag tracta sobre denunciar acosadors, que era el més comú, que repetien tot el temps a més dones, abusant d'elles o obligant-li a fer coses que ells no volien.